Comença el compte enrere per escollir els futurs regidors i l'alcalde que ocuparà aquesta cadira. Cada setmana una nova edició del Set Informa, amb l'actualitat política i amb el resum de la campanya electoral. A partir del 13 de maig, entrevistes diàries amb els alcaldables de cada formació política. Dissabte 18 de maig, en directe, el debat electoral amb els caps de llista de tots els partits. I diumenge 26, quan tanquin els col·legis, la nit electoral, amb l'anàlisi i les opinions dels diferents partits polítics i els resultats com mai els hem vist. Santa Eulàlia vota. Canal 7 ho explica.